No tenia ni 15 anys quan va quedar captivat amb imatges com aquestes. Tampoc oblidarà mai Carles Vallès, Toni Sors i Òscar Cadiach coronant per primer cop l'Everest. Algun dia jo també ho faré, es va dir. Ara, al cap de 25 anys, la seva vida gira al voltant de la muntanya, igual que el seu currículum, que ocupa gairebé 10 folis i està ple de cims. És Xavi Àrias, 5-8 al Serró, de moment. A Marràqueix hi ha una de les places públiques més famoses del món. Arquitectònicament no té res, però des de sempre ha estat un magnífic punt de trobada de comerciants, mercaders i viatgers de tot arreu. És com un immens escenari on cada segon es representa un espectacle diferent. Al seu voltant, carrers laberíntics, caòtics, on tot sembla perfectament desorganitzat i on el rei és el soc, el mercat àrab. A l'interior, sobretot, dues paraules, amigo i barato. Xavi Àrias es mou aquí com peix a l'aigua. La plaça Dien Malzna convida a bellugar-se bé. I entre tots els actors i actrius d'aquest impressionant espectacle, uns que destaquen per sobre de tots, els encantadors de serps. Li he preguntat si era verinosa i el que ha fet directament és ensenyar-me els queixals i ensenyar-me sobretot el verí, no? Això era el verí de la serp. Si se li escapa la cobra em deia que directament mort. Si li pique la cascabell, 2 setmanes a l'hospital. Són verins molt diferents i és un verí que l'ha barrejat amb aigua, ha fregat el peu i ha reaccionat com si fos un àcid, no? L'escorpí li ha picat a la mà mentre anàvem jugant, li ha picat i s'ha fet un, m'imagino, com un torniquete perquè el veneno no li entri. Bueno, després diran que anar a la muntanya i pujar 8.000 és de les coses més arriscades que hi ha. Al meu pare, lo arriscat és estar aquí a la plaça Jefna Emna veient aquestes serps i tots aquests escorpins. Porto un estrès que no me l'aguanto, per la qual anem a fer un taronja. Un llibre. Boníssim, ja estic hidratant pel proper objectiu, el Tubcal. Per cert, m'acompanyeu, que anem a fer unes compres? El pie igual. ¿Cuánto? Sí, ¿cuánto? ¿Cuánto quieres? ¿Uno, dos, tres? Hombre, solamente tengo 2 pies, 2. 120 120. dirham. Pero sí, pero 120 dirhams es mucho dinero. 12 euros. 12 euros? Una cosa 12 euros? Bueno, ja ho veieu com comencem forts. A veure per on acaba això. Anem a fer un concurs. 40. Para vosotros, no para nosotros. Bueno, ara queda clar que ha baixat massa el preu, per la qual hauré de pujar una mica més. 80. Si quieres 80, te doy 80. 90. ¿Va bien 80? Ara, la bolsa. Lo més important que heu de mirar és la cara de rialla que fa. Segur que me l'ha tornat a clavar. Segur, segur. Estic convençut que ell surt guanyant. Al capvespre, tot guanya en intensitat i en olors. La plaça canvia de cara. Es prepara per rebre la nit. Bé, doncs, com tots sabeu, als països musulmans la religió els hi prohibeix menjar carn de tocino i l'alcohol. Dintre l'alcohol també inclouríem la cervesa. Però jo tinc un petit secret que m'agradaria ara ensenyar-vos. Si em seguiu... Aquest és un dels pocs llocs on es pot beure una cervesa a Marràqueix, per al Tubcal. I aquesta, la primera pàgina del nostre conte de les 1001 nits. L'última l'hauríem d'escriure des del Tubcal, el cim més alt que es veu al fons de les imatges. Ara una carretera asfaltada acosta Marràqueix a l'Atles, però abans arribar aquí era un infern.
Imlil, penjat literalment de la muntanya, és l'últim poble per fer parada i fonda abans d'atacar el sostre del Marroc. L'economia d'aquest petit poble ha canviat radicalment. Ara, recollir nous i pomes no és tan bàsic, perquè la construcció de la carretera i l'arribada del turisme de muntanya ha transformat el modus vivendi dels seus habitants. Imlil viu durant tot l'any del turisme i de la serralada de 4 mils que l'envolta. Les botigues del carrer principal, plenes de color, fan l'agost durant molts mesos l'any. Imlil és el Toubkal el que Chamonix és el Mont Blanc, o Benasc a l'Aneto. Per això, els seus carrers també són plens d'agències de guies. No és obligatori, però sí recomanable que tots els grups portin guies locals. Parlant de grups, arriba el moment de presentar el del Temps d'Aventura. Al voltant del Xavi Àries, un grup molt heterogeni amb diferents graus d'experiència alpinística. Nosaltres ens fixarem principalment en 4 dels seus membres, els 4 debutants, els que mai fins ara han respirat a 4.000 metres d'altitud. Són en Carles, càmera en mà, la Maria, l'Àgata i la Laia. Els habitants d'Imlil, les façanes de les cases, els carrers, les botigues i, en definitiva, l'aire que es respira, fan que a poc tothom s'endinsi en la manera de ser d'aquest poble. Max. Shukran. Gràcies, shukran. Sents més beduïna, així? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí? T'imagines portar això tot el dia, com ho porten aquí? Ostres, doncs Déu-n'hi-do, Sí? O sigui, fa... Caloreta. Caloreta. Sí? La veritat Aquesta és la que sí. sensació, calor? Calor. Sí? I poca visibilitat. Les crides a les oracions se senten molt més als pobles d'altitud. Els que estan treballant, els malalts i la gent més gran, n'estan absents. La casa particular del nostre guia ens acull. La Mina, la mestressa, ens està preparant un tagín, el plat més típic del Marroc, amb permís del cuscús, esclar. És un guisat amb més verdures que carn, cuinat molt lentament. El tagín és el millor preventiu per tots aquells que han de caminar a molta alçada. Per cert, parlant d'alçada, aquest home que ara veiem per segon cop és el patriarca de la casa. Ha viscut tota la seva vida a més de 2.000 metres i Déu-n'hi-do com li prova. D'aquí poc farà 103 anys. En Xavi aprofita els temps morts per fer pedagogia. Com podeu veure, les meves expedicions són unes expedicions molt lleugeres. Sempre procuro escalar sol. Quan arribes a un campament, el primer, desfer aigua per hidratar, per cuinar. Aquí em veieu agafant neu gelada que tinc al costat de la tenda. És un gel bastant digne i una relació, quan el desfas, que millor que la neu tova o la neu pols, que el que fa és que desfà molt poquet. Tu cuines, tu fas, tu desfas, tu carregues. Per cert, en l'última expedició el Xerpa et va deixar sol, no? Què va passar? Mira, la veritat és que és la primera vegada que un Xerpa m'abandona. Vaig estar 2 setmanes amb ell i em va deixar tirat totalment. De fet, et diria més, va abandonar tot el seu material als campaments d'alçada, que després vaig tenir que tornar a recollir. Una experiència no nova, perquè havia escalat altres vegades sense Xerpa, però que sí, que la veritat és que al final i al cap aquesta expedició al Lhotse ha sigut una expedició sense oxigen i en solitari. No per decisió pròpia, però sí per decisió obligada, saps? Déu-n'hi-do. L'endemà, a primera hora del matí, els nostres xerpes particulars organitzen l'inici del trekking. També aquí caldran animals de càrrega per fer l'aproximació al refugi. Aquí al Marroc treballem amb mules, que són tan fortes com els jacs. Els jacs, de fet, moltes vegades semblen molt espectaculars perquè tenen aquests pèls, que són com vaques peludes. Per què és? Perquè fa molt fred. Aquí potser fred no en fa tant, que ens faran un molt bon servei. Forma part de la cultura, però no es carreguen bastant. Són animals molt forts. No ens ho sembla, però realment són animals molt forts. Penseu que una mula pot aguantar 2 persones pujades. Penso que lo just, també se'ls estimen i penso que també els cuiden. Hay camino difícil si puede despacio.
Hay camino de montaña más despacito. Hay camino largo. La mola viene solo, no pasa nada. Despacito. Trekking no quiere rápido. Suave, suave. Atenció a aquesta última frase que acabem de sentir, perquè és la mare dels ous de tota expedició alpinística. Els trekkings, suaus, suaus. Això ho saben molt bé els alpinistes més experimentats i, sobretot, les mules. A poc, doncs, comencem a guanyar alçada i els pobles que envolten Imlil comencen a quedar per sota. Escolta, hem arribat l'hora de les presentacions, M'agradaria presentar-vos, amics i amigues, us presento el Tubcal. Tubcal, et presento als meus amics i amigues. Espero que demà tinguem la possibilitat de pujar-hi a dalt del cim, no en tinc cap mena de dubte. Avui, ara, amb unes 5 horetes, arribarem al refugi de Muflons, allà hi passarem la nit, i demà, ben d'hora, mirarem de pujar al Tubcal, 4.200 metres, la muntanya més alta de l'Atles. I ara, un dels secrets de les expedicions en solitari. Ostres, Xavi, això sempre ho has de portar a sobre? Bueno, això és el que passa quan vas sol i quan toca fer-ho tu mateix. Però en aquest cas molt agraït, perquè vaig molt ben acompanyat. I la veritat és que, si després voleu, us deixo la càmera. Però sí, amb alçada, amb altes muntanyes, ho utilitzo, de tal manera que m'autofilmo i després intento parir uns documentals perquè tota la gent que no està a l'escalada amb mi, després ho pugui disfrutar. Per guanyar-se la vida i per poder pagar també les expedicions als 8.000, Xavi Àries es dedica professionalment a organitzar viatges d'aquest estil. Una de les seves especialitats és el Parc Nacional del Tubcal, on hi ha muntanyes de 4.000 metres molt accessibles tècnicament a la gent que manté un bon estat de forma física. Salvant les distàncies pel que fa a l'altitud, els paratges d'aquesta zona del Marroc guarden una gran similitud amb els que podem trobar a l'Himàlaia tibetà. A partir dels 2.000 metres ja no trobarem cap més poble, però sí una mena de xiringuitos adaptats al terreny i a les necessitats dels alpinistes que ja fa un munt d'hores que caminen. Llocs preparats per descansar, fer estiraments, hidratar-se o curar noves ferides. L'has fet ara o ja venia encetat una mica? No, jo crec... O sigui, tenia una mica d'ahir. Bueno, al marge d'això, l'experiència què? Experiència positiva per ara. Sí. Tot i el dolor, val la pena. Després de 6 hores i 1.500 metres de desnivell... Fa 6 horetes que hem sortit, hem complit l'horari tal com havíem promès. Ja hem arribat, al refugi. Tenim 2 refugis. El primer, refugi dels Muflons. Fa un any que s'ha inaugurat. El refugi de dalt té forma de caixa. Els 2 refugis estan oberts els 12 mesos de l'any. Home, el refugi fa bona pinta, la veritat, és un senyor refugi, Comparat amb els del Pirineu, que són casetes allà tan petites, trobo que aquest fa pinta. Bueno, era l'Hosperat o no? No era l'Hosperat, no. Més dur? Diferent. No era tan constant com ens havien explicat. Però bé, es podia fer bé, Duret, una mica més dur, sí. Sempre un 4.000 és un 4.000, no? I sempre penses a veure com anirà, si et trobaràs bé, què ens trobarem, el temps, una mica tot. Quin buf més maco que portes, Oh, això TV3. T'ajudarà el que demà? Oh, i tant. Sí, esperem que tapi el fred. A 3.200 metres, unes gotes de pluja es converteixen ràpidament en una forta tempesta que fa tema al pitjor per l'endemà, el dia del cim. Anem a brindar, com li diuen, el whisky amazic, amb el whisky bereber, i inshallah, demà puguem fer cim tots i totes. Inshallah! És un crit a l'esperança, si Déu vol. Abans d'anar a dormir, un minut per l'optimisme, tot veient les imatges més recents de l'últim 8.000 del nostre guia. El 20 de maig del 2009, Xavi Àries grava aquestes imatges des del Lhotse, la 4ª muntanya més alta de la Terra, el seu 5è 8.000. Cim del Lhotse, 8.516, va molt bé, no s'hi pot estar de peu a dalt. Una abraçada a tots i a totes, a tots els que heu seguit la web, a tots els que heu seguit el blog de Temps d'Aventura. Però mireu, l'Everest i al fons
fondo. El xollo. Estic molt cansat, però no està mal. Bon dia a tots i a totes. Són les 5 del matí i ens anem cap al Tubcal. D'acord? Com esteu veient, estem fent una miqueta de paral·lelisme entre el que seria l'ascensió del Lhotse i una ascensió al Tubcal. Cada vegada que marxo a un dels 8.000 de la Terra, els xerpes em donen una cata amb la qual em desitgen que em vagi molt bé l'ascensió, deixant de banda que faci cim o no i que torni sa i estalvi. Per la qual m'agradaria fer-vos el mateix. Inshallah, arribem tots al cim. Arriba el moment de la veritat. Una de les parts més dures i tècniques la trobem al principi. La foscor no ens deixa veure el desnivell que estem superant. És un avantatge. Quan surten els primers rajos de sol, el refugi dels muflons queda molt avall. La segona jornada de l'ascensió al Tubcal no té res a veure amb la primera. L'esforç que s'ha de fer avui és més explosiu. El recorregut és molt més curt en distància, però hi ha un desnivell de 1.000 metres en un terreny incòmode i molt pedregós. L'altitud i la dificultat a l'hora de respirar seran uns altres adversaris. Molt bé. Molt bé. Què tal, Narcís? Bé. Com estàs? Estem fent planos mentre pugem. Molt bé. Camí d'aquest coll. Que sí? I a veure Molt bé. si ho acabem Que sí. de pujar Molt bé. i escampem la boira. Molt bé, tinc un problema. Tens un gos que mossega. Sí, més o menys això millor. Hem de parar l'òptic aquí. Què? Merda. Ja m'ha llapat el Va, punyetero. Com ho sé? Deu tindre gana. Aquí dalt no sé què trobarà. 3.500 metres d'altitud. Estic cansada. A veure, Taneti. Sembla increïble, però per ara disfrutant l'ascens i a veure si aconseguim arribar a dalt, que és l'objectiu. Però molt bé, molt bé. Fred? Bastant fred ja, i bastant cansament, Això comença a apretar ja. Ara menjarem una mica i molta boira que s'acosta. La pujada al sostre del Marroc per la via dels Tiberins guarda una petita sorpresa. Atenció amb el que hi hem trobat. Tenim aquí un motor. El motor que deia el Javi. Vaya tros de motor. Sort que no hi anem amb aquest avió. Bueno, pues escolta, una cosa molt curiosa de la ruta de la pujada al Tubcal és tot aquest munt de ferralla. Això és d'un avió que sobre els anys 1970 es va estrellar, un avió militar. A dalt del cim dels Tiberins hi ha una part de motor. Aquesta és l'altra part del motor, possiblement era un bimotor. En tot cas, jo el que faria seria anar amunt, prendre'ns-ho com una conya i seguir caminant que hem d'arribar al cim. I els tripulants diuen que fins als anys 80 pujar per aquesta via en ple estiu podia resultar molt desagradable. El que tinc a darrere és el coll del Tubcal, el veieu? I si em giro, tot el que tenim darrere és la colleta, la colla pessigolla que està pujant. L'altímetre ens indica que a partir d'ara cada cop serà més dur. Bueno, Toni, te comunico que estem ja per damunt dels 4.000 metres, 4.000. Aquest és el moment en què es comença a respirar una mica més fort, no? La veritat és que és un moment que es va ja amb el ganxo, però Jo respiro més, però tu també. Sí, som tots humans, Toni, som tots humans. I de tota manera, és una muntanya bastant assequible a tothom, sí o no? Ho dic una mica per desmitificar-la, no? Sí, jo penso que sí. El que passa és que no hem d'oblidar que estem per damunt de 4.000 metres i un mínim de condició física és necessària. I un mínim d'aturades també, per descansar, per menjar, per beure. 4.100, queden menys de 100 metres de desnivell. El ritme lent però molt segur de la pujada ens farà fer cim. Esteu veient el cim, esteu veient la piràmide somital. I és quan ara podem disfrutar del cim. Aquests 20 minuts finals són aquells que et cau la llagrimeta. Per què? Perquè farem cim i el farem tots junts. Som al tram final, el pitjor per les cames, el millor pel cap.
Molt bé! Hola! Bueno, ei, ho hem aconseguit. La veritat és que... Ja hi som tots a dalt. Tots. Molt bé. El making of també et sortirà. Quina emoció, tu. El teu és per bici, ja. Feri. Molt bé. Ai, les emocions. Què passa, Laia, què passa? És el primer, no? És el primer. Però no serà l'últim. No sé. Que no? Igual. Que avui hagi pujat tota la gent a dalt del cim, al Tubcal i tots junts, per mi és una emoció impressionant, tan gran com a vegades pujar muntanyes de 8.000 metres, la veritat. Molta emoció perquè no teníem gens clar que ho poguéssim fer i, bueno, la primera vegada que fas un 4.000 realment impressiona. Hi ha hagut un moment que hem patit tots, Hem patit, Just abans dels 4.000, en allà és on s'ha fet més dur, S'ha escapat alguna llagrimeta, Home, sí, és que era un final molt emocionant, Pujar aquest final fàcil, ja de dir, hòstia, ja la tenim aquí. Fàcil, però així, Bueno, collonits, clar. Una boira que no t'hi veies, però bé, molt bé. Molt contents, Ho recomanes o què? Home, i tant. Amb una mica de preparació... Molta satisfacció i també, no sé, una pau, una tranquil·litat, unes sensacions molt recomanables. Dur? Dur. Una mica dur. El que passa és que jo crec que hem tingut la sort, ostres, d'un grup que ha fet la meitat de la feina. Bueno, ja has fet un 4.000 i ara què? I ara què? No ho sé, ara el pròxim objectiu ja ho pensarem. T'ho proposo jo ara, l'any que ve al Montblanc. Bueno, per què no? Inxalà pel Montblanc i per tots els cims que puguin caure. Al final del conte ja està escrit. Només falta la foto. Tocar.